concentració i precisió. El gimnàs Corio ha celebrat els seus 27 anys amb una exhibició d'arts marcials al pavelló olímpic. Els 200 alumnes de l'escola de taekwondo reusenca, amb edats que van dels 5 als 50 anys, han ensenyat davant d'un públic embadalit la tècnica presa i la disciplina que hi ha al darrere. Un projecte que els seus impulsos van començar l'any 1990 amb il·lusió i una hipoteca i que ara ja compta amb 40 cinturons negres en actiu i més de 100 al llarg de la història del gimnàs. Los campeones siempre son los que te dan nombre porque el tema de la competición es lo que marca la prensa y demás, ¿no? Pero bueno, importante que los padres vean la labor que hacemos también física, psicológica, niños muy pequeñitos, con déficit de atención algunos, otros todo lo contrario, o sea que no es solo un arte marcial para competir, a mi manera de ver. Al cap de 27 anys, el gimnàs Corio ha aconseguit fer-se un lloc d'honor a la competició esportiva, tant en combat com en tècnica. I és que són molts dels alumnes que han assolit èxits esportius en campionats en tots els àmbits i de totes les categories. La majoria d'ells, que van començar de ben petits, miren amb satisfacció la seva trajectòria i amb il·lusió el seu futur. Vaig començar als 3 anys. La meva trajectòria va ser que al principi m'agradava el taekwondo i al final va ser que vaig crear una família amb tots els del meu gimnàs. El punse, o sea, lo que hacemos, pero al igual que hacemos, tenemos compañerismo, disciplina y todo lo que nos enseñan. Es un orgullo porque al principio piensas, ostras, trabajando con los estudios y a veces piensas, no puedo, pero después ves el resultado y pues te alegras, ¿no? A més del taekwondo, el club ha incorporat recentment altres disciplines, com ara el yoga, el pilates i el hapkido. La mirada del gimnàs se centrarà en el Campionat d'Espanya per clubs, que tindrà lloc del 6 al 10 de desembre a Castelló.